L'Ajuntament i la Mancomunitat s'han conjurat per accelerar el traspàs patrimonial de l'Institut al Departament d'Educació. El tràmit va iniciar-se fa 2 anys, però no avança a bon ritme, sobretot per la complexitat d'immatricular uns edificis que majoritàriament no estaven inscrits al registre de la propietat. De fet, només ho estava el principal, la resta no. Ara, per intentar tancar la incorporació del centre a la Generalitat, amb un estalvi de temps, la Mancomunitat i Ajuntament han passat per la notaria. Després d'una sèrie de reunions ens han obert una porta o una via més ràpida, que és el fet de que els edificis realment són existents, que fa més de 6 anys que és com un centre educatiu, i certificant tota una sèrie de paràmetres que et marquen, que també es fa a nivell tècnic i de l'arquitecte municipal, doncs amb això li és vàlid per donar constància o donar fe que aquests edificis estaven fent tasques educatives i que són existents. I llavors això ens facilita, no?, que ens fa una escritura molt més a curt termini i no s'allargarà tant amb el temps, i avancem una miqueta, tot i que és una cosa lenta, en aquest tràmit de fer el traspàs definitiu. Tot i el document notarial, ni Mancomunitat ni Ajuntament s'atreveixen a posar cap data de finalització. Santa Eulàlia insisteix en agilitzar el traspàs patrimonial perquè aquesta situació, que no s'acaba de desencallar, accentua la impossibilitat d'afrontar mancances al centre docent que s'han de resoldre. Tenim edificis que li tenen mancances, no sé, fins i tot a nivell d'eficiència tèrmica, tenim mancança de lavabos per als alumnes que tenim, tenim també uns passadissos que igual s'haurien d'adaptar al que toca, tenim unes aules que tenen, bueno, que fa molts anys que estan fetes i s'haurien de posar al dia el que hi ha ara, i tota aquesta sèrie de cosetes que hi ha, i moltes més, que com que no està fet el traspàs, la Generalitat diu sí que cal, sí que s'ha de fer, però jo em desentenc fins que no estigui el traspàs fet definitiu. La falta d'aquest traspàs patrimonial ha provocat que la Mancomunitat hagi hagut d'avançar els més de 400.000 euros del nou aulari estrenat a principi de curs. Segons fons municipals, fins que no s'hagi completat el procés d'immatriculació de l'Institut, la Generalitat no retornarà els diners a la Vall del Tenes.